Molt bones, soc la Mercè Mateo, regidora d'Educació de Vilanova i la Geltrú i tenia ganes de compartir amb tu una cosa molt xula que està passant aquests dies i que es diu Zona E. La Zona E és una fira d'educació que et mostra tot el que oferim a la comarca del Garraf, a l'Alt Penedès i al Baix Penedès entorn a la postobligatòria, però a més, des de l'any passat hem incorporat tota l'oferta universitària de Catalunya. Així que jo et convido a que entris a imed.cat, que en el cercador posis Zona E i que et portin a aquesta pàgina que ara començaré a mostrar-te molt breument. Tenim un mapa interactiu en el que tu pots clicar i trobaràs l'oferta o bé per famílies o bé per municipis que s'hi dona lloc. Per exemple, si anem per estudis, veus tota la quantitat d'estudis que oferim a la comarca a nivell de batxillerat, de formació professional, de grau mitjà, de grau superior, quan i com i on pots preparar les proves d'accés, els programes de formació i inserció, els estudis universitaris. Recorda que som ciutat universitària, Vilanova i la Geltrú, i si t'agrada la enginyeria i el disseny, aquí tenim la UPC, l'Escola Universitària de Vilanova. També tenim una formació de manteniment aeronàutic i altres estudis que són de l'àmbit artístic, com són el Conservatori de Música Mestre Montserrat i l'EMAIT, l'Escola d'Art i Disseny, on hi trobaràs cicles formatius molt interessants. Aquí en aquest mapa interactiu, si vas per municipis i cliques en el centre que més et fa il·lusió o que tens ganes d'esbrinar una mica més, hi trobaràs un vídeo en el que ara no t'ho puc compartir perquè em saltaria de pestanya, hi trobaràs un vídeo en el que t'explicarà una miqueta i veuràs com és el centre, què s'ofereix i, a banda de la informació que és més de documents, hi trobaràs alguna molt valuós que és el testimoni de les persones que ja han cursat o que estan cursant aquestes formacions que tant t'interessen. També pots consultar, això és nou de l'any passat, l'oferta universitària, tot a Catalunya, tant del sistema públic com del sistema privat. Recorda que tenim un campus a Vilanova i la Geltrú, tenim la UPC, i aquí t'ho mostro, però tu tria i remena, insisteixo, és important que t'assessoris, que sàpigues i, per tant, també és important algo que passarà demà, que és, gràcies a Canal Blau, aquestes xerrades, aquestes taules rodones en la que potser et desvetllem una miqueta més aquells dubtes en relació a famílies professionals o estudis postobligatoris. Per exemple, aquí veus que és parlar del batxillerat, de les arts, de diferents de l'EFAP i de diferents famílies professionals. I importantíssim, tant si tens dubtes com si tens les coses claríssimes, doncs que puguis anar a la A, aquí. Perquè aquí trobaràs, si tens dubtes, on adreçar-te demanant cita prèvia al que és l'oficina jove, que t'atendran de molt bon grat. Pots enviar els teus dubtes per correu, pots fer una consulta telefònica o per WhatsApp i el més breu possible l'oficina jove contactarà amb tu i t'assessorarà i t'ajudarà amb aquesta orientació que és tan i tan important. Trobaràs aquí quan i com es fan les preinscripcions, tota la informació que necessites i, important, quan són les portes obertes de tots aquests centres que formen part d'aquesta zona E. No importa l'edat que tinguis, el que importa és que tinguis ganes de formar-te i que triïs com serà la teva formació, quina serà la teva formació d'acord amb les teves inquietuds. I per això nosaltres hem dissenyat aquesta zona E de manera virtual, perquè amb el teu temps i des de casa puguis tenir tota i la informació que necessitis per dissenyar el teu futur. Així que t'encoratjo a que entris a imed.cat, zona E, i que triïs i remenis, busquis i qualsevol cosa ens puguis contactar. Moltíssimes gràcies.